a mitjans del segle XIX, comença a haver per ací un cert moviment en pescadors, comerciants, que comencen a veure en la taronja unes certes oportunitats de negoci. Comença a establir-se el que és esta línia de la platja anomenada de la mitja galta. Si penseu en galta, molts de vosaltres pensareu en el moflete que es diu en castellà. Però és que resulta que galta també s'anomena al grupet de cases que queda en un costat d'un carrer. I és per això que com este carrer sols té un costat de cases, li van donar el nom de la mitja galta. Les primeres cases, que abans eren solars, van començar a comprar-los a l'inici del segle XX o ja pertanyien a certs propietaris. Com veieu, tenen una estructura que van construint-se una al costadet de l'altra. En principi, tot això era sorra, no tenien terrasses, i arriba un moment en què les terrasses comencen a construir-se, però es construeix sols una terrassa. Pot ser que siga per facilitar la socialització a la zona del club nàutic. Allí es troben unes casetes xicotetes en este costat que es contaven els veïns que pensaven que podien ser les primeres casetes d'este carrer i que pertanyien a pescadors. Al principi el merendero de Portes es va construir així, estava fet de fusta i de canya i en els anys es va traspassar a l'altre costat. Igual que les barraquetes que també es muntaven així davant, fetes de fusta, fetes també de canya i que va donar pas als primers estiguadors. Veiem una línia de cases, no? que es situa més a prop de la línia de l'aigua de la mar. Aquestes cases, en principi, van ser cases, edificis dedicats a magatzem. Com vos he dit, hi havia comerciants pioners que necessitaven algun lloc on emmagatzemar la taronja. Tota la gent es dedicava a la taronja i aquestes persones se'n tenien que encarregar de collir la taronja, de posar-la en els calaixos de fusta. Aquests calaixos carregar-los als carros. Els carros anaven tirats de cavalls. Havien d'arribar així a la platja. En quan ploguera un poquet, allò es feia intransitable. Per tant, la feina era molt dura. Però no acabava ahí, perquè arribaven així, no n'hi havia frigorífics i les taronges pronte havien de ser carregades en les barquetes. Unes barquetes que transportarien primerament aquestes taronges per després carregar-les en uns altres vaixells més grans i això definitivament anar als ports de Gandia, de Cullera, de València. La temporada de la taronja és temporada de tardor, n'hi ha moltes tempestes. Per tant, les persones tenien que estar a l'aguait de carregar les taronges ràpidament abans que arribara qualsevol temporal i llançar a perdre la collita. Afortunadament, va vindre la modernització, van arribar els vehicles a motor i també el tren. Tot allò ho va facilitar moltíssim perquè ja podien agarrar i carregar els caixons i transportar-los fins al port de Gandia per a després vendre les taronges per tota Europa. El carreronet era un atzucat abans, hi havia una paret just en aquest costat i era molt preuat per els veïns perquè així es deien les misses abans de construir-se l'església de la Mare. Els veïns el que feien eren en teles, fent un sombrall, agarraven uns catrets que es feien de fusta i de corretges de cuiro i venien a escoltar la missa. Pescadors que tenien una feina molt dura i per ells era pràcticament impossible deixar-se la pesca o les tasques que estaven fent per anar-se'n o desplaçar-se al poble. Podem veure en este hueco que n'hi ha així, hi havia una porteta que era per on el plebà accedia a l'atzucat. Hi havia una dona, Isabel la Suequera, que era la propietària d'aquesta casa que es diu Vista Alegre. La dona s'encarregava, a part de donar pas al plebà, era de guardar totes les coses o les ferramentes necessàries per a dir la missa. Altra cosa que ens va parecer molt curiosa, del que tampoc teníem moltes dades, és que així, en la platja,
es van fer les primeres novenes a la Mare de Déu del Rebollet. Ens va parecer molt curiós. Pensàvem en un principi que el motiu era perquè, clar, la gent que vivia així també volia mostrar-li la seva devoció a la Mare de Déu, ja que es va nombrar patrona d'Oliva cap al 1922. Però pareix ser que no, que celebraven en la platja i després també en el poble. I inclús hi ha una cançó dedicada a la Mare de Déu que es canta així en la platja, quan es feien les novenes. I bé, quan arribava el dia de la novena així, en la platja, cap a les 8:30, 9, el tio Genaro agarrava i encenia unes bengales en la façana de sa casa. Això donava senyal del començament de la novena. I presidien la processó Maria Loigorri, Maria Marc i la senyora Encarna Orellana, germana del tio Genaro, i que encara conserven una casa al número 13 de l'avinguda Alfons el Magnèric. I a aquesta mateixa hora podíem veure també per la vora de la mar passar al Manso en les vaques dirigint-se o bé al port de Gandia o al port de Dénia. Parlant del tio Genaro, també dir que al costat de sa casa n'hi havia un plafó devocional dedicat a la Mare de Déu del Carme. Oliva té molts plafons devocionals en tot el poble i així en la platja hi havia 3, dedicats entre els anys 40 i 50. Aquest plafó avui en dia ja no està perquè van fer una reforma en la façana, però que queda un, que és en la façana del Mandala, i està datat també dels anys 50. També, aquestes cases que sí eren les cases dels pescadors. Gent que vivia pràcticament tot l'any així, es dedicava exclusivament a la mar. Les dones dels pescadors agafaven unes cistelles i posaven trenes de peix, anaven pels carrers al crit de «Dones! Peix! Peix acabaré d'agarrar!» I el peix botat. I anaven venent el peix a Xina. El carrer de l'avinguda del Mar Mediterrània és molt conegut perquè és el carrer que ve i en parets i en molt de moviment. Al cantó hi havia una taverna, on està avui el bar. La taverna es deia la taverna El Ventorrillo de Barreres. Tots els bares que n'hi havia per les afores, avui en dia també les autovies, carreteres, i això, a tots els anomenaven Ventorrillo. Ara després, quan anirem a la platja de Paupí. Aquesta platja rep el nom d'un metge, però també hi havia un hotel, que era un dels primers hotels que es feren a Oliva. L'hotel de Paupí, tot el món el recordem d'ell, va ser enderrocat en el 2005. I un altre personatge era Toni Quots. Toni Quots tenia uns autobusos que anava d'Oliva a la platja i inclús anava fins al Moliner i al balneari. En els anys 40 ja anaven funcionant aquests cotxes. On està avui la Tono, mos en compte que tenia un casupet fet d'obra en techades d'Uralita, com n'hi ha moltes encara en la mar que tenen les techades d'Uralita, on venien les butlletes pels autobusos. L'autobús va parar al final, acabar en el camí Margelengues tot desguassat, però com als anys 90 un xiringuito que li van dir la guagua. Tot el que hi havia així plantat, sobretot aquella part d'allà, eren cacaueres, perquè la gent es dedicava molt a cultivar la cacau, a fer moltíssima cacau i després la secaven al sol. Cacau i daxa. I daxa també. Este carrer, aquestes dues precioses cases, que aquesta que tenim així a la meva esquerra, és la casa coneguda per la Casa de les Banyones, família materna del nostre il·lustre poeta i Premi Cervantes 2020, Francisco Quilles. Bé, doncs la casa la van encarregar a que era un magatzem antigament i després encarreguen el disseny de la casa a un conegut arquitecte, a Luis Sancho Coloma. Va tindre molt a veure en la configuració urbana que va prendre la platja d'Oliva. Perquè si veieu, és una platja que no és com les platges dels nostres voltants, té uns edificis que són de 2 altures, com a molt, excepte estos que n'hi ha així, més grans. Després, Sancho Coloma era un arquitecte, pareix que amb prou de caràcter.
Penseu que es va tindre que enfrontar ja de jove al seu pare, perquè era l'alcalde d'Oliva, Juan Sancho, i aquest volia que Luis cursara els estudis de dret junt al seu germà, que finalment també va ser arquitecte amb ell perquè van anar a estudiar a la ciutat de Barcelona. Sancho Coloma és l'arquitecte municipal durant 2 períodes de temps. Un període abans de la Guerra Civil i després, durant la Guerra Civil, deixa de ser arquitecte municipal perquè té que exiliar-se a l'estranger, deixant així a la seva dona i a les seues xiquetes, però ell pren molt d'empeny en tornar a ser arquitecte de la ciutat que el va veure néixer. I finalment el règim, quan ho va considerar i quan va considerar que ja estava depurat per a tornar al seu càrrec, el va renomenar per a que prenguera la posició. Ara ens dirigim cap a casa de Mayans. Té una història molt bonica i trista al mateix temps, perquè en època de Guerra Civil resulta que es confisquen algunes cases, són per a resguardar els xiquets que han viscut alguna conseqüència de la Guerra Civil. En Oliva es coneixen 3 colònies i un hospital infantil. Aquestes cases servien per a donar als xiquets una educació, tant escolar com esportiva, alimentació i també unes cures sanitàries que necessitaven. Sobretot hi havia xiquets que havien quedat orfes, que estaven malalts o que venien a refugiar-se de l'interior de la nació. I bé, aquesta colònia es coneix com la colònia Mare Nostrum, aquest és el nom que tenia. Des d'aquestes finestretes, o per ací, Joan per ací, els xiquets reflexen que el que estan veient, el que no saben escriure, ho dibuixen en papers. I aquells dibuixos d'aquests xiquets que estaven així refugiats van ser utilitzats com una ferramenta política, una mena de publicitat que es va utilitzar per a aconseguir unes subvencions internacionals. A les nostres biblioteques locals hi ha llibres que parlen sobre el tema i es poden veure dibuixos d'aquells xiquets que eren com vosaltres. Una altra cosa que n'hi havia en temps de guerra eren les casamates. Les casamates, casa armata, reforçada, casa baixeta, xata, o niu, també es diuen niu de metralladores. Així la costa hi havia de casamates d'estes per a defensar. Eren unes construccions fortes, gruixudes, forma circular, per a repel·lir un poc els projectils i els atacs que pogueren rebre. Tenia mena d'unes espilleres, que era per a apoyar la metralleta o inclús per a veure per on podia vindre l'enemic, el suposat enemic. Una curiositat també que aquestes casamates que estaven construïdes en la sorra, aprofitant, de hecho, era pla, posaven una mena de camuflatge. Així les avionetes, quan passaven per dalt, estaven un poc camuflades. En èpoques de temporal sol aportar-se el que és la sorra i sol traure aquests vestigis que tenim. Com per exemple, l'última dana que vam tindre el 2019, la Glòria, que va ser molt important, ne va traure un fum, inclús alguna que no estava massa documentada, com va ser la del Molinell, que no estava... Però, clar, cada volta n'hi havia més gent així en la platja. Venia més gent de fora, n'hi havia la necessitat d'atendre a aquests parroquials i que necessitaven un lloc on anar a resar, on anar al culte. Entonces, van fer construcció l'església esta. Això està datat en 1962. El rector era Antonio Montagut. Va ser un home que també va aportar molt les donacions que ha anat fent alguna família, com un altar preciós, que és una pedra d'Almàssera, molt rebonica. Està dedicada a la Verge del Mar, a la Mare de Déu del Carme. És la patrona dels mariners i de la gent de la mar. En tots els 16 de juliol, des d'ací, en Provessó fins al Club Nàutic per a ser passejada amb les barquetes per als mariners. No s'ha fet des de sempre, sinó que als anys 80
en la incorporació de la Creu Roja al servici militar, els directius del Club Nàutic amb la confraria de pescadors professionals, directius de lo que era la Creu Roja, van decidir fer aquesta festivitat. Uns 32 soldats, avui ja llicenciats, vestits de gala, són els encarregats de portar la Mare del Mar fins al port, al Club Nàutic, portar-la en vaixells i rebre l'homenatge per a també demanar-li protecció per a tota la gent que viu del mar i per als mariners. Dir-vos també, perquè don Fernando van parlar en ell, us he ensenyat que han fet unes vidrieres noves d'enguany, 4 vidrieres són molt reboniques, estan estampades de cera, quan anem allí les veurem, estan dedicades a passatges de la Bíblia, Jesucrist parlant en el mar, i està previst fer les 3 vidrieres més en la part delantera de l'església i ahí queda això. Havíem pensat que potser així començarà a haver també molt abans un nucli poblacional. També perquè el camí de les Canyaes és un camí antiquíssim. Tenim dades inclús de l'època medieval i penseu que si camí Canyades significa un camí de pastoreig, els nostres avantpassats ja utilitzarien este camí com a camí per a pasturar en el ramat. Està comunicat en el camí vell de Dénia i també en el camí vell de Pego. I era un camí que els pobles de l'interior, com els pobles de la Gallinera, com Villalonga o Forna, utilitzaven per a baixar a la platja. Aquest camí, si el continuàrem fins al poble, aniria a donar al carrer de la Creu, en el barri de Sant Francesc, on estava situat el penyó de la Creu, que fa massa temps l'Ajuntament va recuperar i ara es troba depositat en el Museu Arqueològic. Sí, era l'última parada del cotxe de Coap. La parava així, hi ha una replaça, tot això no estava edificat, pegava la volta i se n'anava per allà. Ahí va quedar ahí. Qui? Vicente Parra y Sara Montiel. ¿En serio? Conforme te ho dic. Bueno, a mi no m'estranya tampoc, perquè allí en la pista playa i en el cine jo tinc entès que la gent tenia bon rotllo. Inclús, tu saps que els amos muntaven uns sombralls ahí a la voreta de la mar, unes pèrgoles, perquè els seus clients quan baixaren a la mar tingueren ombra i no patiren calor. Veus, això és cuidar el client. I mira tu, quin grau de familiaritat n'hi havia que a una de les filles de l'ama del cine li van posar el nom de la clienta. Veus? Això és familiaritat. I si ens anem a la gavina, a veure si ens donen alguna cosa? Ai, anem-hi. Estos anys que estem vivint nosaltres, trobo que són els millors que han pogut passar. Per què? Perquè n'hi ha bars i barets per tot arreu. Si vas al poble està el Maquintos, el Llit, el Picú, la Barana. I si te'n vens així a la mar, Lampedusa, el Siroco, per no contar-te tots els xiringuitos i tot el que n'hi ha per ahí. Però a mi, el que a mi m'agrada és anar a ballar. A mi m'agrada anar a l'examen. O a l'Axis. Bueno, no, que ara li han canviat el nom. Li diuen la Meiser. La Meiser. Saps de què m'ha enterat? Què? Este matí. Que ha vingut una família de castellans, unos que són moltes germanes, de totes filles, i que volen comprar l'edifici. Segur que el tornen a canviar. Ai, ara en llevaran a la discoteca. I què van a posar en ell? Un arsenal? Segur. M'ho ha contat la tia Enriqueta. Bicicleta? Carmina, no penses tu que ahir els futbolistes de Miguel també han passat molt bones estones? Te'n recordes que el vas guanyar 2 o 3 partides al futbolí i que vas tindre que convidar-me a un batut i una crep en el Petit Pou? Jo encara em dolen els diners. Abans soles es baixava a la mar
un dia a l'any. Un dia a l'any. Un dia. Però vos que estàs així. Pues un dia a l'any baixava la gent del poble a la mar soles el dia de Sant Jaume, el 25 de juliol. Sí, hi havia festeta, sí. I tu saps com es deia ese dia? No, El dia dels ofegats. Ara diràs per què? no ho sé. Pues perquè la gent estava ganoseta de festa, com nosaltres ara que volem anar al xiringuito. I saps que se'n venien així a la vora de la mar, agarraven les botes i lo que no eren botes, i ale, dale que te pego, mare, agarraven mals nanos. I la gent no sabia nadar, però clar, els homes, els valents, se n'anaven pacadís de la mar i ja t'ho ha contat tot. Ja saps el que passava? Mare meva, quina desgràcia. Els carros. En els carros, tenien els carros. I muntaven en els carros i ponen el matalàs damunt dels carros. I a voltes anaven hasta baix dels carros que es quedaven a dormir. Jo no sé, hi havia mosques o jo què sé, mala pudor, no sé. Però venien i collien els primers melons del gel. Dic jo, es passarien tot l'estiu menjant melons del gel perquè si porten això, no ho sé. I es quedaven ahí, en els xiquets, el que tenia faena, pues igual se n'anava. Però qui no es quedava ahí, en els xiquets, hasta la maio d'agost, és que tenien poca faena. Però si no, els altres se n'anaven el dia de Sant Salvador a casa, a fer faena. Pues ma abuela saps lo que dia este matí? Què? Li dia a les dones que la platja s'ha posat plena de gent de l'interior. És de veres. El tren va ajudar molt a que la gent baixara cap ací. Pues si no arriba el tren. Així no, però arriba a prop i saps qui eren? Com el tio Tomàs. Tu saps el tio Tomàs, l'amic de mon pare? Ese que em porta pelaïlles del coll. Que Sí, bonics, mare meva, ma mare no ho sap, però jo de menuda agarrava les que tenien anisets. Sí, saps com me les llevava? Pues a volta, quan tenen l'ametleta dins, estan poc bones. Pues tots aquests venien per ací. Com els tenien dinerets, perquè allà a l'interior es dediquen a pelaïlles, a les teles, a les licoreries. I el borret! Ai, mare! Jo el que estic donant-me compte és que n'hi ha molt de guiri. Guiri, sí. Ai, que guapos són. Ai, i que alts, i que prims, i que bons estan. I la majoria estan tots en els campings. Els campings? Els campings. Perquè nosaltres hem passat d'anar en la bicicleta al tou, Ai, sí. vale, a anar a tots els balls del camping. Ai, faltava Perquè cada dia fa un ball en un camp. Des del Quico al Riomar mos falten dies. I quanta gent coneixem? Ja parlem el francès, el italià, parlem l'anglès, l'alemà, parlem de tot. el que faig a falta. Oh la la. I moltes d'aquestes persones també que venen, que són de fora. O sigui, que són d'ací, però se'n van a treballar, els francesos. I quan venen, xica, venen a les bolses plenes de rabo en la cos. Ai, Bueno, on anem a xiringuito o no? Anem-on. Va, anem-on. A veure. La mòmia Cristina quasi fa la pell aquí. Per què, xica? Perquè Paco, el pare, se'n va anar a França a fer dinerets. I quan va fer algo de dinerets, va vindre ací i va comprar una barraca, la número 5. Compra la barraca i la montria. Estava ell, la dona i els 3 xiquets. I després va dir a la cunyà que vingueren els 2 xiquets. I estaven tots allà. I aquest dia se'n van anar a fer una visita. De cop de repent era setembre. I es va posar el cel negre, però negre. Va començar a tronar i des d'allà el carrer de Recholats es va muntar un tornado que va baixar a Calamar, que diuen que allí a les aules del costat del Recholar va tombar un pi que en 3 homes no podien agarrar-lo. Imagina't, Mare. Això diuen. I va vindre el tornado cap ací baix. El bar Soqueta se'l van portar per davant. Tota l'oralita, totes les botelles, tots els botelleros, tot, on van a parar? A la barraca de Paco. Ai, pobres! Però és que Paco i Rosita
va volar tot per l'aire, la nevera va eixir volant, els llençols, les toalles, tot. Rosita, de França, es va comprar pulseretes i pendientets i cosetes i es tenia dins d'una caixeta. Va anar i va volar, tot per l'aire. Ai, pobra. 3 dies després va anar a la cocina i per la voreta de la mà se la troba. Però Ai, que sort! Xica, que no és un poc estrany que soles volar a la barraca del tio Paco? Només. I diu que era la barraca més forta de totes perquè tenia unes bigues grans, que era una barraca que era d'un campament de soldats. Què sé què? De soldats? De soldats, jo no sé de la... Collo, pues per ser de soldats va volar la única. La única, la del costat, i ell diu que estaven desmuntant la llar. I a eixa no li va fer res, només va anar a eixa només. Mira, Des d'entonces ja no posa més barraquetes a la voreta de la mar. On anem? ara anem, jo què sé, al que vulguis, al Melic, a la piràmide, a l'Oliva va, quin t'apanya? Al Melic. Perquè Oliva té mare i la platja Melic. Melic.